Blanca, la jove de Tortosa, mostra la vida i els sentiments dels jueus a la ciutat del segle XV. La seva visita teatralitzada pel Call ha estat una de les activitats destacades per commemorar els 600 anys de l'anomenada Disputa de Tortosa. Es tracta d'un moment històric clau a l'edat mitjana en què la comunitat cristiana va obligar els jueus a afirmar que la seva religió era, almenys en part, errònia. El president del Consell de la Comunitat Sefardita de Jerusalem, Abraham Haim, afirma que era preferible aquell adoctrinament a través de la paraula a la violència i els assassinats d'èpoques anteriors. El diálogo es el legado, yo creo, lo más importante de la disputa es conseguir dialogar. Por supuesto, las condiciones no son iguales. Hoy la parte judía tiene su Estado. Haim, un dels conferenciants en els actes de commemoració de la disputa de Tortosa, celebrats dilluns a la capital del Baix Ebre, ha reclamat un major pluralisme i concòrdia entre comunitats i religions.